Hola, hola. Vull penjar vídeos a YouTube, ¿vale? M'encanta YouTube i a part de mirar vídeos també m'agrada fer-los i penjar-los a la web. La merda és que sempre penso he de fer un vídeo perfecte perquè si no, quan volem la perfecció en les coses no les acabem fent. I això és el meu problema. Este vídeo per a què és ara? Pues mira, podem començar per un vídeo de presentació. Qui soc? Soc Celia Espanya. No, esos auriculars no sé per què al coll. Me dic Espanya perquè sí, o sigui, no he triat jo, ¿vale? No me critiquéssiu, ¿vale? Per favor. Bueno, m'han fet moltes bromes sobre el meu nom. La millor m'ho va fer un company de la uni que es diu que, pobre, me va dir que no diré el seu nom. Ell ja sap qui és. Me va dir que jo em podria dir, hòstia, és que esta broma se podria censurar, no? Bueno, no, que jo em podria dir 1 d'octubre perquè Celia Espanya. Soc de les Terres de l'Ebre. Clar, jo hauria de triar l'idioma en què parlo. És que, clar, el català està desapareixent. Anem a fer que perdure, no? Que la meva llengua és de les Terres de l'Ebre. Mira, ja se m'ha acabat. Jo espero que... Abans se'm tallaven les celles i tal, però és que no m'estic veient, saps? Perquè si me veig la cara no estic pendent del que estic parlant. L'autovigilància i aquestes coses que tot el rato estem pendents de el nostre aspecte físic i és una merda, perquè estàs més pendent de how I look, no sé què. Jo parlo, o sigui, jo exactament soc d'Amposta, també de la Ràpita, ¿vale? Me considero una mica dels dos llocs, que estan a 10 minuts, però actualment estic vivint a Berna, perquè estic treballant aquí. Tinc aquí les amigues i el nòvio i tot això, estic molt feliç aquí. M'encanta YouTube i m'encanta fer vídeos. I sempre em fa vergonya en plan lo que diran, però és que és igual lo que diran. O sigui, lo que importa al final és lo que a tu t'agrada, no? Vale, i on estic gravant això? Pues al meu pis de Barcelona. Visc a un pis compartit en dues amigues. Una és de la uni i l'altra és com la seva millor amiga del seu poble, però les tres treballem aquí a Barcelona i hem estudiat coses com dels audiovisuals, màrqueting... Bueno, jo ho explicaré en un altre vídeo, ¿vale? Mira, de vegades m'agrada parlar en barceloní. O sigui, amb el català central. Per parlar d'aquesta manera, el que s'ha de fer, jo crec, és parlar tot amb la A. De fet, realment no sé com és, però jo ho faig així, d'acord? Vale, i ja està, no sé, com me puc despedir? Adeu. No, així no. Sé d'això. Este vídeo se podria dir 50 coses sobre mi, perquè crec que he arribat a dir 50 coses sobre mi, és que no he parat de parlar de mi. Això no està bé. Ah, sí, una altra cosa sobre mi. Estes pigues, mira, m'agradaven hasta fa poc, perquè s'han fet molt grans de repent, saps? S'han avoltat. No són malignes ni res, però crec que me les trauré. I puc fer un vídeo de com me les trec, o sigui, no ho faré jo, T'imagines? En un gabinet. I ja vos ho ensenyaré si voleu. Res més a parlar, ¿vale? Ens veiem en un altre moment. Espero portar contingut més ben preparat i més de bona qualitat. I... És que no sé com despedir-me, tio. Odio les despedides. Potser millor no despedir-me. Mai. Saps? En plan, pum, s'acaba el vídeo. És millor així. Te quedes en ganes de més sempre, no? Al meu cap sona bé.